Sí, al principi m'ha costat un poc, però després he begut un poc d'aigua i ja m'ha anat millor. I què trobes, els alumnes que han estat aplicats o no? Els alumnes, bueno, de moment han escoltat amb atenció, ara veurem si apliquen bé els coneixements o no. Molt bé, m'ha semblat molt bé. Què has après? Bé, ho demanaré tots els foros. Bé, dels foros jo volia si es veu el que he explicat. Però jo crec que ha estat una sessió molt interessant. Tots ho han fet molt interessant. Ha estat la primera part, ha estat tècnica i ha estat molt sencera, completa d'informació que va haver a recorredor. La segona part, aquesta creativitat de Joan, crec que està molt interessant, està fenomenal. Des del seu punt de vista, s'ha donat, ha estat molt explícit i... Les diagonals he quedat flipat, l'altre més o menys ho sabíem, però les diagonals he quedat sorprès. Sí, que ara faràs fotos millor, no? Faré fotos en diagonal. Bé, què vol dir? Què has après? Què has après? Interessant de mi. Sí? Hi ha alguna cosa que no sabia. I vostè? També? Li ha agradat o no? Sí. I en Joan què ha trobat de les diagonals? Està d'acord o no? M'agradava més el banda, però bueno. Ja seria bona. Hi havia poca llum i no hi havia res. I? El que passa és que em sembla que són l'únic que no tenc un iPhone. No. Jo m'interessava de fotografia i l'altre lloc vaig registrar per això. I què tal, els professors de fotografia? Sí? Hombre, Has après alguna cosa o no? Has après alguna cosa o no? sí, bueno, estem en la composició. Està bastant bé, sí, aprovadet. Sí? Res dolent, de moment, però encara queda la cosa. Hombre, és que ara lo d'ara no compta. I La segona pregunta? la segona pregunta és què t'ha semblat la sessió d'en Joan, des del Joan? Interessant, sí. Visió general, jo crec que a partir d'ara no sortiran millors resultats. Sí? Com faries la composició? Explica'm-nos com faries la composició. No, jo faria de més alt a més baix. I jo faig la foto, però no sé. Però d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra? Jo faria que baixés. Com les Dalton. Joan, com es pot explicar el dels moros, que no m'ho hem entès? Són gent d'un pot dir res que no. Antoni m'ho farà un petit resum de tot el que s'ha explicat avui a Girona 8. Pues totes les fotos, Us hem explicat que... sobretot la part tècnica. Us hem explicat que si fas més de 1,5 has de fer un 1,500 d'arroba. 1/500. Exacte, sí, ve igual que L'embut. I has de posar un embut a la càmera. Si no poses un embut a la càmera,